home del temps! Creus que podrem portar tots aquests regals? Serà complicat, però segur que ens en sortirem, com sempre. Aquest any necessitem que tothom vagi a dormir aviat. Hem de passar per totes les cases d'Olot. I perquè cap nen i nena es quedi sense regals, hem de començar a repartir ben d'hora. Ai, quina feinada tindrem! Ens ajudeu? Només cal que aneu al llit ben aviat. I així puguem tenir temps de tot. I l'endemà, quan us aixequeu, trobareu tots els regals.